Hola a tothom, avui som aquí per comentar Entreacte de Ruth Vidal Oltra, una novel·la contemporània de 2023 a finals d'any que us presento avui amb una convidada especial, la Iaia. Bona tarda. Estàs bé? Jo molt bé, perfecte. Sempre ha sigut un referent literari. Quan em va arribar aquest llibre, ella se'l va llegir abans que jo i vaig dir, per què en comptes de comentar-lo només tu i jo, no ho fem amb la resta? Molt bé, si tu consideres oportú, doncs endavant. I aquí hem arribat. El primer de tot que hem de dir és que l'estructura d'aquesta obra és molt teatral, és com si fos una obra de teatre i per tant té 3 actes que es corresponen a 3 dies de la setmana, divendres, dissabte i diumenge, que és quan succeeix l'acció. I Iaia, ens pots dir què significa el títol de la novel·la, Entreacte? Bueno, l'entreacte és quan estàs en un teatre, les pauses que es fan entre mig d'un acte i un altre. Vull dir, això és el que és l'entreacte. I el que és una novel·la doncs és fàcil de llegir, perquè està tota molt ben entramada i llavors és fàcil de llegir. Ara, tu mateix. Molt ben entramada, per dir-ho d'alguna manera, perquè passen coses... Bastant... bueno, de totes menes. Vull dir, actuals i no tan actuals, totes menes. És un llibre de trama totalment familiar. Tenim la vida d'una família en el moment en què es mor el marit de la Sofia, que és la mare de la família, hauran de llegir el testament i què podem anticipar? Bé, anticipar poca cosa, perquè entre el que es llegeix abans del testament i el que ve després del testament és una sorpresa absoluta. Vull dir, hi ha una sèrie de trames entre mitges que està molt bé, la veritat. Tenim tela marinera, o sigui, hi haurà molt d'enredo i tindrem una de les personatges principals perquè la novel·la bàsicament tracta de la Sofia i els 4 fills de la Sofia, que són 4 germans, la Joana, l'Eva, l'Aurora i el Pascal, tots amb unes personalitats molt marcades. Sí. Que veurem com es relacionen entre ells d'una manera turbulenta una mica, perquè si no, no tindria gràcia l'obra. I veurem que la Joana, que és com la més protagonista, diu que vol fer un entreacte a la seva vida. És a dir, deixar d'actuar amb aquesta família tan esperpèntica. Perquè des de joveneta, que ha estat sempre actuant, per mantindre una manera d'estar i poder-se relacionar amb tots. Llavors està cansada de fer aquesta mena de vida i vol acabar-la. Ja veurem com anirà passant. Perquè ja s'ha dit, dels 4 personatges, dels 4 germans, quin és el que més t'ha cridat l'atenció, més t'ha agradat o més t'ha sorprès? Aviam, la Joana és el principal perquè la trama corre molt entorn amb ella. Però després hi ha la Eva, que Déu-n'hi-do. L'Aurora, que és de l'època bastant anterior. El fill, que no hi és mai, perquè sempre està viatjant. Doncs vull dir, aquí la de la trama principal és la Joana, que és la que li passen de totes les coses per totes les bandes. La Iaia ha creat tot el hype, però és que és veritat, o sigui, és com si fos una mica una comèdia d'enredos, no? I ara què més pot passar, què més es pot embolicar? I això és el que trobem aquí. I jo, com a dir, així com a destacar, per deixar una bomba, el notari, que llegirà el testament, tindrà un paper molt important. I tant, primordial. Primordial. Això tot. Només si li he de posar una única pega, jo que li posaria a aquesta novel·la és que al principi hi ha tants personatges que durant el primer capítol em confonia, però després, no sé tu, però jo vaig agafar el ritme. Bueno, al principi és això, l'haver-hi tants noms i tants personatges, dubtes un moment, però un cop agafes la trama ja la segueixes bé. L'has pogut llegir ràpid, àgil? Sí, molt ràpid. Jo vaig agafar ratos, un parell de dies, i la vaig fer ràpid, sí. I quina nota li posem, de l'1 al 10? Home, a mi per entreteniment i perquè m'ha agafat, l'he llegida ràpid i m'ha anat bé, doncs jo per mi un 8,5. Jo li anava a posar un 8, així que... Jo ho dic per la mena d'entreteniment que m'ha donat. Entreteniment tindreu, si voleu descobrir el què, doncs ja ho sabeu. La recomanes, Iaia? Jo sí. Jo també. Sense cap problema. Fins aquí. Moltes gràcies per escoltar-nos. Merci, Iaia. Molt bé, bona tarda. Adeu. Adeu.